Elisenda Sala, la prestigiosa ceramista de Premià de Dalt, deixeble i col·laboradora de Josep Llorenç i Artigas, formada a l'Escola La Massana, una artista premiada que ha exposat individualment i col·lectivament arreu del món. Elisenda Sala ha destacat en la recerca de formes ceràmiques i d'esmalts originals. Elisenda Sala és la protagonista d'aquesta entrevista. Ens hem reunit amb ella a la Biblioteca Jaume Perich i Escala de Premià de Dalt, on hi ha exposades diverses obres seves, com ara Llibre de Tardor 2 o Mural Catalunya. Com ha evolucionat la visió de la dona en el seu àmbit professional? Doncs jo crec que ha evolucionat molt bé. Mira, aquí teniu un exemple. De fet, hi ha moltes dones ceramistes i que fan una ceràmica de molt bona qualitat. Inclús hi ha una associació de ceramistes a Barcelona que tenen un espai i periòdicament es fan exposicions allà. I n'hi ha, potser diria que hi ha més dones que homes. O sigui, la dona per tradició sempre ha fet ceràmica, des de la prehistòria que també ja la feia. Què recomanaria a les noves generacions de dones? Bé, jo recomano, sobretot, que persisteixin amb la seva vocació, que hi ha moltes possibles sortides, perquè no sols hi ha el de la ceràmica tradicional, sinó que també hi ha el camí que jo he seguit, que és la ceràmica de creació artística, de peça única, que aquesta he de reconèixer que és la més complicada, perquè s'ha d'aguantar molt per poder mantenir la teva creació. Perquè potser inclús amb els pintors els hi passa ara el mateix. Hi ha èpoques de crisi en què l'art la gent el segueix però no l'adquireix. Però de totes maneres jo crec que si un fa la vocació, el que li agrada, amb això hi ha una gran compensació i una gran satisfacció i per tant, encara que potser no es viu tan bé com fa dècades anteriors, es pot continuar treballant amb il·lusió i a més trobes altres camins per fer la teva obra. Una recomanació literària o cinematogràfica? Bé, m'ho heu fet una mica difícil, però ara així de sobte recordo molt bé una pel·lícula que va rebre un Oscar, l'actriu, la Kate Winslet, que es deia El lector, de Rida, i que fa referència a això, a una persona que es llegeix amb una altra dona, un home que llegeix amb una dona, moltes llibres i novel·les, i vaig trobar jo, que també soc bibliotecària, encara que els amics diuen que soc una bibliotecària renegada, perquè sols vaig practicar 10 anys, que vaig fundar la biblioteca de l'Escola Massana, però hi vaig estar només 10 anys allà. En fi, i de novel·les és més difícil. Però bueno, si sou bons lectors, no sé, des dels clàssics grecs i llatins de la Bernat Metge, que trobareu allà quantitat d'escriptors grecs i llatins i que són molt bons, perquè no passen de moda. O, per exemple, el Quixot, que també el pobre Quixot es va tornar una mica trastocat llegint llibres de cavalleria i només en salva un, el de Tirant-lo Blanc. I també el Tirant-lo Blanc és una novel·la de cavalleries molt bonica. I bé, n'hi ha molts altres, Aldous Huxley, molts escriptors. I de catalans no cal dir, també en tenim molts.